L'Ajuntament d'Esponellà té previst fer un parell de millores a l'Avinguda Carles de Fortuny en els propers mesos. La carretera que travessa Esponellà en direcció Figueres és de titularitat de la Generalitat de Catalunya i en aquest tram passa molt a la vora dels camps que hi ha a l'entorn. Això dificulta la circulació segura de vianants i ciclistes que han de compartir via amb els cotxes. Ara, des de fa unes setmanes, ja s'està treballant en la construcció d'una nova vorera per la banda que toca l'anomenat Camí de Roca Gallina, que ajudarà a millorar la mobilitat a aquest tram. Aquesta vorera respon a això, a donar aquest continu entre el poble d'Esponellà i aquest camí de Roca Gallina que dona, doncs, és el camí que desemboca cap a Batllori i que segurament si es poden anar fent actuacions el dia de demà, doncs, pot ser un camí per bicicletes i piatons cap a Vilaert. Amb això, doncs, aconseguim fer, doncs, una vorera molt més adaptada perquè els veïns puguin moure's entre aquests dos punts del poble. L'altra millora començarà de cares a la tardor i afectarà un mur de contenció que es troba uns metres més avall i que amb el pas del temps s'ha anat fent malbé. És un mur que és molt antic, que ve de quan la carretera era de la Diputació i amb el pas del temps i a uns arbres que hi ha que l'han apretat, doncs està caient i també gràcies a una ajuda de presidència que ens dona Diputació doncs, podrem fer tant aquesta actuació de la vorera com l'arranjament d'aquest mur de contenció, que seran, pensem, dues grans millores en aquest entorn urbà de la carretera. Pel que fa al pressupost, les dues obres tenen un cost total d'uns 78.000 euros i estan subvencionades al 80% pel Departament de Presidència de la Diputació de Girona. Concretament, la construcció de la nova vorera té un cost de prop de 45.000 euros i la millora del mur de contenció té un preu de 23.000 euros.